més nombrós de tota Europa, el de Napoleó i els seus 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats marxant al mateix pas. I aprofitarem aquest interludi musical per acabar de presentar la banda. Tenim a la meva dreta la secció de vents i dins de secció de vents tenim a la trompeta Neus Aranda. Al seu costat el paper del Pipau Blau, el paper del Pau el Drac Màgic, el saxo baríton, el saxo alt de les gravacions, ell és Cisco Boys. Al seu costat hi ha el meu a la coordinació dels projectes de reggae per Xics i Penguins, el saxo tenor, el nostre frontman preferit, Eduard Boys. A la meva esquerra un dels conductors de la nau RPX4, ell és també el... Les bicicletes són per al verano. Encara que vegi fred, ens posem el canast als guants i agafem fora el manillar. Deixem 1,5 metres de distància a l'avançar, perquè aquí arriba Fenesa, el gran ciclista Capello. Un ciclista de pena va donar una volta i va caure dins el fang. I se'n va fer un foter amb el paper i així una vegada un ciclista de pena va donar una volta i va caure dins el fang. I en el culer se li va fer un foradet. Són els últims compassos del Reggae per Xics d'aquest any. Si